Tenim molt clar que hem de fer més. O sigui, sabem que estem fent més que mai, sabem que hem fet un punt d'inflexió en les polítiques d'habitatge municipal, però sabem que no és suficient perquè aquest dèficit històric de dècades ens requereix que posem la màxima imaginació i que busquem tots els recursos possibles i si no els tenim, que els anem a buscar allà on calgui. Seguirem demanant a les altres administracions que compleixin amb les competències, que s'impliquin pressupostàriament, però mentre nosaltres exhaurirem totes les possibilitats que tinguem dins de les nostres competències i amb els nostres recursos.